La discoteca Pol Aeri aterra a Andorra el proper 13 de desembre. 3 dels seus DJs residents posaran del revés al país. La llegenda del Pont Aeri, un dels clubs més famosos de la història de la màquina, ens visita. Lligueu-vos els cinturons. Passatgers, recordeu que avui és divendres. Us ha parlat el comandant.